Els dies 24 i 25 de juny, el camp d'esports de la Ventonella a Flix acollirà la primera edició de la Flix League Ebre Renovables, un torneig amb unes regles peculiars. Entre les més destacades, cartes que seran usades com a armes secretes, penals de desempat servits des del mig del camp, comptes enrere o serveis inicials propis del waterpolo. Disputaran la competició un total de 8 equips, tots ells liderats per un president o una presidenta. Justament ahir es va celebrar el draft, en el que s'han escollit els 72 jugadors i jugadores que hi prendran part. Des de l'organització s'ha volgut destacar que és un torneig inclusiu i mix, on tant nois com noies podran jugar a futbol independentment del seu sexe, de si estan o no federats, o de si practiquen regularment aquest esport. Arbitrarà la competició Manuel Titos, col·legiat referent d'esta modalitat, i la retransmissió de les semifinals i finals anirà a càrrec del periodista ebrenc Michel Vinyes. L'acte comptarà també amb la presència de la benissanetana Núria Llop, actual jugadora de l'Xbuyer Team. Bueno, és un torneig adaptat en un format totalment diferent del que venim del futbol convencional i sobretot molt inclusiu perquè pugui jugar tothom i amb el seu toc de competició. Pues sí, la veritat és que no ens esperàvem que tinguéssim tanta benvinguda. En dues setmanes van tancar les inscripcions i no solament la gent del draft, sinó la gent que ha col·laborat i és partícip de poder fer-ho possible. Vale. Bueno, el draft, hi havia els 8 presidents aquí presents al cinema de Flix i a través d'un sorteig d'unes pilotes de l'ordre de l'1 al 8 s'han anat elegint per ordre de prioritats fins que s'han confeccionat tots els equips en un total de 10 jugadors per equip. I a partir d'aquí ens enfrontarem els dies 24 i 25 a la Ventonella. Hi haurà dos grups de 4 i els dos millors de cada grup jugaran semifinals i finals el diumenge.